Allà on les muntanyes toquen el cel, s'hi celebren cada any uns festivals per descobrir els Pirineus més autèntics. Podràs endinsar-te per boscos de somni, a través de senders amb molta història. Sentir la natura i conèixer els seus secrets. Viatjar al passat. Entendre el present. Fer salut amb bona companyia. I degustar productes locals elaborats amb passió. Vols conèixer un territori fascinant de la mà dels qui hi viuen? Vine als festivals de senderisme dels Pirineus i descobreix la muntanya a un altre ritme.